Hola a tots i a totes, faig aquest tercer vídeo per treballar els intervals. Repasso una miqueta el que havíem vist fins ara, recordem-nos que l'interval és la distància entre dues notes, per exemple, entre si i re, si, la, sol, fa, mi i re, és un interval de sisena. Hem de tindre en compte que es compten els extrems d'aquestes notes. També vam veure la direccionalitat, és a dir, que si la segona nota era més aguda era ascendent, si la segona nota era més greu era descendent. També vam veure el tema dels tons i dels semitons, que era la distància que hi havia entre notes de forma més petita. Recordem-nos que generalment entre totes les notes hi havia un to, menys entre mi, fa i si, do, que únicament hi havia un semitó, o hi havia mig to. Es pot dir de les dues maneres, un mig to o un semitó. D'acord? Doncs ara anem una miqueta a veure el que hem de veure avui, que són els modes. Saber si un interval és major, menor o just. Dir-vos abans que res que hi ha tres intervals que són el de quarta, el de cinquena i el de vuitena, que fins al moment, fins ara, únicament podran ser justos. Són aquells intervals que el de quarta sempre tindrà 2 tons i mig, el de cinquena sempre tindrà 3 tons i mig i el de vuitena sempre tindrà 6 tons. Són els 3 intervals que ja sabrem d'inici si seran majors o menors o justos. Seran sempre justos, perquè no existeixen els de quarta, cinquena i vuitena majors ni menors. Sempre seran justos. Sí? Llavors, com sabrem si un interval és major o menor? Hem de mirar dues coses. Primera, hem de mirar la distància de l'interval. Per exemple, un interval de tercera. Nosaltres hem fet un exercici, contem interval de mi, sol, mi, fa, sol. Interval de tercera. I l'altra cosa que hem de mirar és els tons i els semitons. Si mirem a la taula, aquell interval que tingui un to i mig serà un interval de tercera menor, perquè estem parlant de l'exemple que és tercera. En canvi, un interval que tingui una tercera de 2 tons, serà una tercera major. És a dir, que per saber l'interval si és major o menor, o just en els casos de quarta, cinquena i vuitena, hem de mirar la distància i els tons i semitons. Posem un altre exemple. Si tenim un interval de sisena, si té 4 tons i mig, si mirem a la graella, sisena, 4 tons i mig, serà major. En canvi, si mirem a la graella, sisena de 4 tons únicament serà menor. Una altra cosa que ens hem de fixar, i que si més no és curiós, és que els intervals menors sempre tenen mig to menys que els majors. Torno a dir, els intervals menors sempre tenen mig to menys que els majors. Espero que aquesta informació us hagi servit. Agafarem els exercicis del dia anterior i amb la informació que ja tinguem, ara el segon exercici es basarà en fer els intervals analitzats que teníem de la setmana passada i dir si són majors, menors o justos.